És injust que els futbolistes guanyin tanta pasta? No, no és injust, perquè en generen. I algú que genera molts diners, doncs són els futbolistes els que s'han de quedar els diners. Jo crec que tot és una cosa d'oferta i demanda, i els futbolistes generen moltíssims diners. Per tant, no ho veig injust. Es injusto, ganan demasiado y no se juegan la vida ni nada, pero bueno, algunos se lo merecen, es un sacrificio, la gente yo creo que no llega a saber cuando se concentran, se van a las concentraciones, esto es duro, es una profesión dura, pero está demasiado bien pagada. Quin jugador de l'etern rival t'agradaria tenir? Doncs mira, us diré, no és de l'etern rival, tot i que és d'un gran rival, és de l'Espanyol, però ja el vam tenir. És a dir, que us vull dir que un dels jugadors que m'hagués agradat que hagués triomfat en el Barça és l'Iván de la Peña. Crec que és un jugador que era per al Barça. Un jugador del Madrid que me gustaría tener, es que en este momento no hay ningún jugador del Madrid que me llame, quizá Iker Casillas, que creo que es un muy buen portero, pero ninguno más. Qui guanyarà la Lliga? És a dir, si no fa barbaritats, està clar, no? I esperem que sigui el Barça. El Barça, sin duda.